A veure, la recollida porta a porta és el sistema que tradicionalment s'ha fet servir per recollir els residus en qualsevol ciutat, poble, barri, etc. No és fins als anys 80 que s'incorporen els contenidors a la recollida per raons d'un creixent volum de la producció de residus i una eficiència en la recollida, però vist en perspectiva podríem dir que cada sistema té el seu punt fort i el seu punt feble. I les ciutats, especialment les grans, no són homogènies ni urbanísticament ni socialment i, per tant, cap dels dos sistemes ofereix una solució universal. Aleshores, jo crec que el sistema més adequat d'enfocar la recollida de residus en una ciutat, independentment de les zones més o menys complexes, és trobant els punts forts i els punts febles de cadascun dels sistemes i segurament cap on hem d'anar és cap a una combinació de tots dos que ens permeti maximitzar la recollida de residus i la qualitat d'aquesta recollida. El que sí que està clar és que la recollida en contenidors anònims ja fa temps que ha tocat sostre i, per tant, no pot ser de cap manera una via de futur. Home, jo crec que sense anar més lluny, moltes de les capitals europees, grans capitals europees, tenen sistema de recollida porta a porta. Ens anem a Berlín, ens anem a Milà, ens anem, per exemple, a una ciutat com Brussel·les, que és la capital política europea i que, per tant, té una càrrega simbòlica, doncs són ciutats que fan servir la recollida porta a porta.